Bon dia, avui és dia 15 d'octubre de 2020, és el dia que es commemora el 80è aniversari de l'assassinat del president Lluís Companys. En primer lloc, m'agradaria dir que és un honor per mi participar en aquest acte junt amb la meva mare i la meva germana, tenint en compte que era el meu pare, el Xavier Joan Pere Oliver, qui des dels inicis va reivindicar aquesta celebració aquí a la ciutat de Reus. Avui, que es commemoren 80 anys del seu assassinat, ens serveix i tenim una oportunitat per aprofundir en moltes de les coses que va fer el president Companys. Molts de nosaltres coneixem Companys, o es coneix Companys per la seva proclama de l'estat català dins de la República Federal Espanyola i es coneix Companys per la seva execució, però no podem entendre això si no anem una mica més endarrere i analitzem i pensem qui va ser aquesta persona i què va fer. Per mi hi ha dos temes fonamentals a conèixer i reivindicar a dia d'avui. Companys, des dels inicis del 1900, es va relacionar i va solidaritzar-se amb molts altres moviments, amb moviments anarquistes, amb moviments catalanistes, amb moviments anticlericals. Tenia amistats amb persones molt diverses, persones com ara Salvador Seguí, el noi del sucre, i això demostrava la seva, malgrat el seu conservadorisme, la seva facilitat de mantenir relacions i de solidaritzar-se amb persones molt diferents a les seves idees polítiques. Un altre dels elements que ens porten a analitzar avui, tenint en compte el context actual, és que Companys va viure un període de república a Espanya marcat per una part de govern d'esquerres i també una república marcada per un govern extremadament de dretes. Això ens porta a pensar que la república en si no és un projecte d'esquerres o de dretes, sinó que la república, si no la dotem de contingut i si no la dotem de transformació, doncs és un projecte que li falta horitzó. Per això, entenent avui aquest mestratge de Companys, penso que podem reivindicar 4 punts fonamentals. En primer lloc, necessitem una república que sigui realment transformadora, que inclogui la veu de totes les persones, malgrat la diversitat política, la diversitat d'opcions, una república solidària amb la resta de territoris, una república que es posicioni clarament en contra de qualsevol acte de violència, sigui per part de qui sigui, i agafant les últimes paraules de Companys abans de la seva mort, fem-ho per Catalunya. La persona de Lluís Companys reunia tot allò que era considerat anatema per la dictadura, era republicà, federalista, catalanista i en molt bona mesura també obrerista. Parlar, doncs, del president Companys és parlar de valors, de compromís i de coherència. I recordar-lo és un deure que tenim com a societat. De fet, recordem sempre que és l'únic president de govern elegit democràticament que ha estat executat pel feixisme. Parlar-ne és recordar uns fets transcendentals de la nostra història recent, uns esdeveniments traumàtics que van comportar l'exili dels màxims representants de les institucions republicanes del país i alhora centenars de milers de persones, que en el cas de Companys va culminar amb el lliurament del president pels nazis que ocupaven França al govern colpista del general Franco, el seu consell de guerra sumaríssim sense garanties processals i el seu afusellament a Montjuïc el 15 d'octubre de 1940. Molts altres catalans, no ho oblidem, van tenir el mateix final pel sol fet de militar en partits d'esquerres o haver col·laborat en publicacions nacionalistes. No hem de caure, doncs, en l'oblit de la història. Ser conscients de les maquinàries de repressió en tots els àmbits durant el règim franquista ens ha de permetre no tornar-hi a creure. Ens ha de permetre construir una realitat diferent i un futur molt millor. La memòria és un acte de justícia. Sense memòria no som res, perquè en realitat som allò que tots plegats recordem. El pla de govern d'aquesta legislatura inclou la consolidació d'una política de memòria democràtica estable, transversal i a llarg termini, perquè és un pilar fonamental del nostre futur.
Més enllà de la mirada purament històrica, les polítiques de memòria han de ser presents en l'àmbit de la ciutadania i els drets humans, perquè afecten drets tan bàsics com la recerca de la veritat, la reparació de les víctimes i la garantia que els esdeveniments no es repetiran. Visca Catalunya!